Com esteu? S'acosta un cap de setmana de temps una mica més variable, però amb poques complicacions. Aquest divendres predominarà el sol arreu, només amb algunes boires matinals. Dissabte començaran a aparèixer alguns intervals de núvols al Pirineu, però pràcticament no deixaran cap tipus de precipitació. I ha de ser diumenge el dia una mica més variable, més ennuvolat, sobretot en comarques del nord i nord-est, i fins i tot amb algunes precipitacions de caràcter feble que puguin aparèixer al Pirineu Oriental, Catalunya del Nord o sectors de l'Empordà. La resta també augmentaran els intervals de núvols. La borrasca, però, ha d'afectar sobretot aquests dies, diumenge i dilluns, al sud del País Valencià, que és un dia de ploure amb més ganes. Pel que fa a les temperatures, pocs canvis. Tendran a pujar una mica aquest divendres, migdia més càlid. En canvi, de cara al cap de setmana, lleugera baixada, sobretot de cara a diumenge i especialment a les comarques del nord. També hi haurà una mica de vent aquest cap de setmana, bàsicament diumenge a la tarda i també dilluns, vent altre cop a la costa, que no esperem que sigui especialment destacable. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de fotos que ens heu enviat.